En veure aquesta ciutat avui és difícil fer-se la idea de que tan sols fa 60 anys era, com gairebé tota Alemanya, un munt de ruïnes. La vila va començar a destacar a finals del segle XV i el XVIII es va convertir en un gran centre cultural. Els últims dies de la Segona Guerra Mundial i quan el Tercer Reich estava ja absolutament derrotat, els avions de les forces aèries americana i britànica hi van descarregar prop de 4.000 tones de bombes explosives que van anorrear completament una de les ciutats més boniques d'Europa que es coneixia com la Florència de l'Elbe. No tenia ja cap valor estratègic. Es va tractar d'una terrible operació de càstig contra la població civil. El bombardeig de Dresden va constituir un crim de guerra mai jutjat i un dels episodis més vergonyants de la història d'aquella guerra. Després, Dresden va formar part de l'Alemanya de l'Est. Les autoritats van fer molt poc per restaurar les restes dels monuments considerats símbols de l'imperi caigut i el que les bombes aliades havien deixat dempeus, al pas del temps es van encarregar d'enderrocar. Veiem la magnífica terrassa sobre el riu Elbe. El Parlament, l'Acadèmia de les Arts i la biblioteca. El Museu Etnogràfic sobre la cultura i tradicions saxones. Amb la reunificació, els alemanys es van entregar a la tasca ingent de restaurar la vila monumental. L'impuls de les autoritats federals i una immensa quantitat de milions dels antics marcs, que encara avui són un llast per a l'economia del país, han aconseguit restituir-li l'antic esplendor, esborrant les restes de la barbàrie que li va passar pel damunt. I encara que queda molt per fer, el resultat ja es pot considerar com autènticament espectacular. Encara queden rastres de la simbologia de la que va ser l'antiga República Democràtica Alemanya. És l'ambient d'una de les típiques tavernes saxones. De nit encara s'accentuen més els trets característics i la solemne monumentalitat d'aquesta bellíssima ciutat. Hi ha força animació, doncs viatgers de tot el món omplen diàriament els seus carrers per tal de corroborar que Dresden torna a ser destinació obligada per tots els amants de la bellesa.
el Zwinger, entre murs en alemany, esplèndida estructura barroca i el monument més famós de la vila. El seu espaiós pati va acollir en el passat tornejos, festivals i espectacles de focs d'artifici, rodejat de galeries que, com la dels mestres antics, alberguen algunes de les col·leccions d'art més selectes d'Europa. La Porta de la Corona deu el seu nom a la corona que remata la seva cúpula. Impressionant fusió barroca d'arquitectura i escultura. Bonic edifici neoclàssic de línia i proporcions immaculades. L'imponent edifici neorenaixentista de l'òpera és un dels més emblemàtics de Dresden. Davant, l'estàtua del rei saxó Johann. Des de la riba dreta del riu Elbe s'aprecia el contorn de la nova mesquita. També trobem el Palau Holandès, anomenat japonès perquè guardava les porcellanes japoneses d'August el Fort. És la Ciutat Nova i l'estàtua d'August el Fort, obra de Jean-Joseph Binach, el 1736. La riba de l'Elbe és utilitzada pels habitants de Dresden com a espai de lleure quan fa bon temps. De tornada a la part antiga, quedarem novament bocabadats davant la serena bellesa del conjunt que tenim davant dels ulls. A mi personalment em pareix un reflex de la realitat de l'Alemanya d'avui, que contemplada amb una certa perspectiva històrica evoca, per agnòstic que on sigui, la paraula miracle. No se m'acudeix cap altre terme que expressi amb més claretat la voluntat de superació d'unes circumstàncies terribles que al darrer segle van fer d'aquest vell país un viu exemple del millor i pitjor del que és capaç la condició humana. Mentre observava els deliciosos detalls arquitectònics de la vila, no podia deixar de pensar amb admiració i certa enveja, per què no dir-ho, en la riquesa de la memòria històrica d'aquest poble i la voluntat de ferro que els ha fet emprendre novament el camí del futur sense oblidar els errors del passat. Aquest interessant edifici renaixentista, de finals del segle XVI, acull un museu de transports, amb tramvies, màquines de vapor, cotxes i maquetes de vaixells antics. L'elegant façana exterior conté un fris de 102 metres de llarg que representa una professó de nombrosos governants saxons. Aquest és el Trabant, l'històrica andròmina fabricada a l'Alemanya Oriental, coneguda popularment com el Trabi. Un dels molts bars de tapes espanyoles que hem anat trobant. I finalment, amb les darreres llums del capvespre, ens acomiadarem de la vila, amb la imatge de la catedral i d'aquest palau d'exposicions actualment en procés de restauració.